Gràcies a gent tan guapa com aquesta, Barcelona està canviant. Ja són 3.000 les cases que s'han restaurat a Barcelona. I tu, què esperes? Truca'ns, ens ocuparem de tot. Barcelona, posa't guapa. Gràcies a gent tan guapa com aquesta, Barcelona està canviant. Ja són 3.000 les cases que s'han restaurat a Barcelona. I tu, què esperes? Truca'ns, ens ocuparem de tot. Barcelona, posa't guapa. Gràcies a gent tan guapa com aquesta, Barcelona està canviant. Ja són 3.000 les cases que s'han restaurat a Barcelona. I tu, què esperes? Truca'ns, ens ocuparem de tot. Barcelona, posa't guapa.